L'Ajuntament de Mollet s'ha adherit aquest migdia al minut de silenci convocat pel Departament d'Igualtat i Feminismes amb motiu d'un nou feminicidi. Diumenge es va trobar dins d'un cotxe a Torroella de Montgrí el cos d'una dona de 45 anys morta a punyalades. Amb les investigacions, els Mossos d'Esquadra han detingut aquesta setmana la seva actual parella. Amb aquest nou cas de violència masclista ja són 4 les víctimes d'aquest 2024 a Catalunya, dues dones i el cas de violència vicària contra dos infants de 7 i 10 anys. Doncs que no ens pensem oblidar de cap dona, que no ens volem acostumar, que cada vegada que hi hagi una dona assassinada o un altre feminicidi, doncs que nosaltres estem aquí per posar el nostre gra per dir que això s'ha d'acabar. En un moment s'haurà d'acabar.